Doncs a banda de les figures dels gestors Covid, que ja n'hem parlat molt i que sabem que són primordials per detectar la cadena de contagi i intentar tallar-la, també remarcar el paper dels administratius sanitaris, el paper fonamental que tenen ara en la gestió també de la desburocratització de les consultes. És cabdal per la reorganització de la demanda del ciutadà a través tant de la plataforma de demanar cita, de com fan la seva demanda, a qui li gestionen la demanda que fa el ciutadà, com li donen resposta al mateix dia que fan la sol·licitud de com s'ha gestionat la seva petició, doncs que li trucarà el metge, li trucarà la infermera. També les noves funcions de les TCAIs, donant suport i realitzant les PCRs, donant suport també en la formació d'altres professionals de les residències per també empoderar-los en fer diferents funcions. Les infermeres s'han reinventat per poder fer seguiment de la patologia crònica, per poder fer seguiment dels addoms, per poder fer valoracions de la gent gran en risc de solitud. Els metges s'han reinventat també per poder implementar la videotrucada, per poder fer seguiment també als seus pacients de manera no presencial. I deixem també una sèrie de visites aquí en el centre de manera programada perquè el professional decideixi a quin ciutadà vol veure per poder fer-li la valoració en aquell moment de manera presencial.